Así comença la nova edició de l'informatiu Falle. L'actualitat de la ciutat des d'un altre punt de vista. Bona vesprada i benvinguts a l'informatiu radiofònic de la Falla de Corea. Avui els volem informar de totes les notícies més rellevants de l'actualitat tan política com fallera de la ciutat de Gandia. Bon dia. Sent les 12:45, els donem la benvinguda a aquest espai, el qual, de manera molt independent i plural, els deixarà totalment informats de tot allò que vostès volen saber i no s'atreveixen a preguntar. Gandia abandona la Mancomunitat. La decisió unilateral de l'alcalde de Gandia produeix la indignació de la majoria dels grups polítics. També veus del PP comarcal s'han indignat en Torró. L'alcalde ha declarat: la Mancomunitat és del PP, i com és mis categories, me lo llevo. Ja s'ha confirmat el canvi de l'eslògan, el mar, donde se unen las estrellas, per Gandia, making friends. I'm loving it. El Palau de les Arts mostra desperfectes a la seva coberta. Calatrava ha declarat que, com Ripollès, ell també va parlar a nit amb la seva obra i li ha dit que millor la deixa com està. La conselleria ofereix cursos d'apariciones i milagros per als mestres. Jo esta no vaig a comentar-la. Che, i això per què? Home, aparicions marianes i miracles, així, en la CUP, eh? Home, dono, tu llibertat termina donde empieza la mia. Això per tots he sabut. Bo, jo ho intente. Pensava que els mestres en aparicions i miracles eren l'església i no l'escola. Ale, ja ho he dit. Mira, pensava que et semblava mal dir que el miracle de que no hagueren ferits al tornado de Fires va ser gràcies a Sant Francesc de Borja. Ah, sí? Doncs dime, qui va enviar el torronado? El diablo d'ojo? Tete, a mi no me torea ni Dios, ¿vale? Alerta taronja al nord del País Valencià per vents molt violents. L'aeroport de Castelló no planeja encara interrompre la seva activitat. Avui comença Fitur. Gandia es mostra l'escaparat internacional del turisme, en un raconet i sense llum. Vámonos a Fitur Shore! El tutor d'Arturo Torró és convocat a una tutoria de l'Ajuntament. Sembla ser que s'ha barallat amb els companys de la comarca. L'únic que l'ha perdonat ha estat Frodo Bolsón. La directora del centre ha confirmat que també s'ha enfrontat amb els companys de l'equip de futbol. El Congrés dels Diputats demana a Eduard Punset que expliqui el tema de Bankia. Trobem a la marxal de Gandia un mosquit que pesa 120 quilos que pica entre hores. Hi ha rumors sobre la possible instal·lació d'una sucursal del Sumo a l'antic restaurant La Casona. Si la millor manera d'eixir de la crisi és tenint els pixavins contents, Gandia serà la primera ciutat en eixir. Ja es poden veure els eslògans publicitaris per la ciutat, tals com «Per 20 euros no moleste a la seva dona» o «Entrada, copa i pinxito, 30 euros». I el que més agrada a l'Ajuntament, el de Gandia, la ciutat que se une con las... Bueno, que se une. Notes necrològiques. Ha faltat enguany a Gandia la campanya de teatre escolar. Descansa en pau. Nova espècie de voltor carronyer descoberta a la Generalitat. El seu nom científic és Gyps bulbus honorabilissimus, comunament conegut com voltor corrupte. La principal font d'aliment són les sobres catalanes, tals com empreses i turistes descatalanitzats. Oportunista i carronyer, no deixa passar l'ocasió per omplir-se el papu sense importar-li la procedència de l'aliment. Polèmica pel cartell del gran dictador. La salària pública encarregada de dur el Twitter de l'alcalde o Community Manager de Torró, sense pensar-s'ho dos voltes, va acusar els joves socialistes de la burla, seguint l'autor del mateix una falla que no és Corea. Quina llàstima. Encara s'estan esperant les disculpes públiques. Els United States of America presenta un nou missil intel·ligent que mata sols als tontos. El govern del PP parla de integració sostenible en el futur camp de golf. Marchal i camp de golf són termes contradictoris, com la intel·ligència militar o el cantant Justin Bieber, que podria ser bo si no fora per la veu. El consejal de Cultura i delegat amb les falles de l'Ajuntament de Gandia menysprea a una escriptora valenciana al seu Twitter oficial. Esperem ansiosos el moment que menysprea les falles, si és que Cultura comença per cul. Notes necrològiques. Ha faltat enguany a Gandia el servei de la bici. Descansa en pau.
Un asteroide passarà rosant la Terra el proper 15 de febrer. Esperem que faci un ciri i ens deixi celebrar les carnestoltes tranquils. L'Ajuntament de Gandia ja ha pres les primeres mesures. Ha posat al servei del ciutadà un telèfon on poder plegar-li a Sant Francesc. L'Ajuntament de Pego ha anunciat que ja estan preparant-se les falles per al 2014. Ahir van presentar el cartell anunciador, on destaca l'eslògan «En falles, desapega de Gandia». Notícia d'última hora. Turbovaques arrasa a l'Ajuntament de Gandia. La gent Puig s'ha vist obligat a frenar a la Novençana. Joves de noves generacions finiquiten la seva vida política al malparlar de la comunitat. Després de qualificar la concaduca, els ha donat un toc d'atenció recordant-los que el president de la Mancomunitat és del Partit Popular. Gandia oferirà el 75% de la cultura en valencià. El 25% restant serà en alemà, mesura que els ha obligat a prendre la senyora Merkel des d'Alemanya. L'Urbanet reprèn les rutes de l'Urbà després de les queixes dels veïns. Ja anem acostumant-nos a la política de Matalafer, fer i desfer. Ens confirmen que s'ha vist l'ànima en pena d'Orengo vagant per la planta noble de l'Ajuntament. Físicament ja fa més d'un any que no se'l veu per la casa consistorial. Ni al Pato. Ni a Teresa Prats. Ni a Ana García. El fantasma de l'òpera del Serrano torna a casa. Després de ser acomiadat, Molleta torna a la que va ser la seua obra estandard. Notícia d'última hora. En el que va de setmana, cap negoci a carrer Major ha tancat. Notes necrològiques. Ha faltat enguany a Gandia el Teatre Serrano. Descansa en pau. Obrim ara l'espai de crítica cinematogràfica, la taquilla. Es va estrenar el passat 16 de gener el film de producció pixabina The Artist. Emissió en blanc i negre i en les que trobes a faltar un poc d'acció socialista. De ritme mantingut i amb uns protagonistes d'altos vuelos. The Artist no deixa de ser una pel·lícula francesa més. Sublim, com no. La trilogia de la directora de Maria Fernández, La Mancomunitat de l'Anillo. Cuidada fotografia, com es pot apreciar a l'escena, on Frodo espera una parada, l'Urbanet per eixir de la comarca. Una superproducció de Twitters Gandia Productions. Un anell per a governar-nos a tots. També, com a neonovetat, el remake que parla de l'Odissea grega fins a acabar els nostres dies. Passada i molt triada. Amb el títol de 300 o 400 i total, són 5 lletgint. Cal destacar l'investigador de la plaça. Excel·lent interpretació, però poc contingut. Recomanable anar a veure-la amb monxetes i beguda. Donem així inici a la secció fallera, la petardà. Nou canvi al pregó i crida del 2013. Finalment, el pregó es realitzarà al camp de rugby de la platja i la crida des de dalt del Mont d'Uber. La FDF pretén així apropar la festa a tots els racons de la ciutat. La FDF ha nombrat ENT 100% transparent. El guardó l'han rebut després d'explicar, fil per randa, com serien les presentacions de les falleres majors. L'espolí de les falleres majors ja té nom, espolí Lloret Barber, en el que predominen els colors blau i taronxo. Les últimes notícies publicades a la web de les falles de Gandia són la pantana de Tous, l'arribada de l'home a la lluna i la de que Corea es queda sense falla al cremar-se el taller dels artistes. Aquesta nit coneixerem els esbossos de primera categoria, perdó, secció, a la festa que hem anomenat una festa de primera. Les falles que fan especial la festa mostraran a tota Gandia els que ens tenen preparat per a aquestes falles. A les 8:30, al casal dels Caragols, darrere de l'Ajuntament. Exagerado. A ta mare l'han vista en el barranc de l'Eixut, en les cames obertes ensenyant-la parput. I per acabar, el nostre espai, enguany sí. Enguany, el pregó torna a ser a l'Ajuntament. Enguany, en Gandia, Sant Josep cau dimarts 19 de març. Enguany, el tractor amarillo va jugar la final. Enguany, tanca el pany. Enguany, el caragol s'ha tornat romà. Enguany, a Carnestoltes s'apeguen. Enguany, a les falles, els pegolins es gastaran els quartos. Enguany, la Junta deixarà d'usar els mails i passarà a usar les sobres. Enguany, el ball de gala torna al lloc on va tornar, quan va deixar de tornar d'anar al pavelló. Uf, al museu.
Enguany, el president de la Junta no va a les presentacions falleres. Enguany, el club de futbol Gandia deu encara més diners. Enguany, Aplec fitxa el seu primer llicenciat. Enguany han vist a Víctor Soler en xandall i amb la seva bandereta dels United States of America. Enguany, un jove de noves generacions no ha trobat feina a Gandia. Enguany, conselleria tampoc tramitarà les llicències dels casals. Enguany, el bloc no canviarà molla per més de 1.000 vaques. Enguany, 7 de juliol, Sant Fermí. Enguany, tampoc ens apuntarem al gimnàs. Bé, i fins ací el nostre informatiu d'avui. Demà tornarà, però amb altres col·laboradors, donat que tots els d'avui estan acomiadats de la seva feina, perquè l'empresa acaba de comunicar-me que ha fet un ERO. Però, xicots, no patiu. Podeu anar a demanar feina al vostre alcalde perquè ell té feina per a tots. Com deia el seu eslògan de campanya, trabajo para todos. O podeu afiliar-se a les noves generacions que allí sempre et donen feina a l'Ajuntament. I per a tots vostès, gràcies per continuar i seguint-nos un dia més, així a la ràdio, i al nostre informatiu, el més veraç, plural i independent de tota la ciutat. Es deixem amb els companys dels informatius de COPE. Gràcies i bona vesprada. Fins ací l'informatiu Faller de COPE Onda Naranja. Demà tornem amb més notícies de la ciutat des d'un altre punt de vista.